dames i cavallers, els presente a Ana María Enríquez de Luna, duquesa regent de Gandia. Siguem benvinguts al Palau Ducal. Com a duquesa regent és un honor rebre'ls a casa nostra. Molt bona vespada, ja ho han escoltat. La duquesa Maria Enríquez ens obri les portes del seu palau, del Palau Ducal de Gandia, per a parlar-nos de Lucrècia i Maria, duqueses del territori Borja. I nosaltres, encantats. Lucrècia i Maria, duqueses del territori Borja. Estem ací en el Palau Ducal de Gandera, no podíem estar en altre lloc, però també anem a fer referència al Monestir de Sant Jeroni de Cotalba. Com els acabem de comentar, anem a parlar de tot un programa més que complet amb un fons d'activitats que ja està en marxa per a celebrar, l'excusa és, el 5è aniversari de la, de la mort, en aquest cas de Lucrècia de Borja. Però hi ha molt més que contar, perquè anem a parlar del paper de la dona en la història de la mà d'aquesta família tan reconeguda històricament. Eh, van adonar-nos els detalls les persones responsables del Palau Ducal i del Monestir de Sant General de Cotalba, Directora del Palau Ducal Valmina Center, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també com a responsable de comunicació de màrqueting del Monestir Sant Joan de Sant General de Cotalva eh, ens acompanya Leonor de Arizón. Leonor, bona Hola, bona Bueno, Així tenim Lucrècia i Maria, duqueses del territori borja. Quin és l'objectiu d'aquest convoi històric? sí que ha sigut un convoi, perquè quan ens vam enterar de l'efemèride de del 500 aniversari de la mort, vam decidir poder aprofitar aquesta efemèride per a fer un poquet de reivindicació de algo que creiem que és molt important, que és el paper de la dona en la història. I què millor que dos personatges, com són Lucrecia de Borja com a, com, a, vamos, com a estandarte, i Maria, perquè és la que tenim així en Gandia, i també és una gran desconeguda, que millor que aquestes dos persones que s'han conegut més per les males llengües que pel que realment van ser elles per a parlar de, de fer justícia en, en la, les dones, el seu paper en la història i tot el que elles van aportar i no s'ha parlat mai d'elles. Mm. Claro, perquè estem parlant d'una família que no, no hubiera sido nada sin el paper de les mujeres en la família Borja i, claro, ahí la, la unió entre Monestir de Sant Joan de Cotalba i Prado Ducal és perfecta ¿no? per a reivindicar ese, ese paper. Sí, bueno, la unió de les dos institucions realment es via la duquesa María Enriquez, la duquesa de Gassi. De Gandía. Pero hemos querido aprovechar, como ha comentado Balbina, el 500 aniversario de la muerte de Lucrecia. Lucrecia fue la duquesa de Ferrara, fue una gran gobernante, una gran política, una gran mecenas de artistas y todos estos aspectos son muy desconocidos para el público. Y en su paralelismo, exactamente lo mismo la duquesa de Gandía. O sea, era una gran gobernante de Gandía, hizo unos grandes eh, logros aquí en, en la ciudad y en toda la comarca, compró un montón de tierras, hizo unos logros agrícolas también. Entonces pensamos que era un buen momento para cogiendo como excusa a Lucrecia y su muerte, su aniversario, realmente reivindicar el papel de las mujeres en la familia Borja, que eran dos mujeres muy poderosas que estuvieron por encima ¿no? de lo que realmente les mandaba el Papa Alejandro VI. Es hacer justicia, ¿no? Es tratar de hacer justicia a la historia y, y, y hablar realmente de, de, que, de la realidad, del que va a ser. Sí, perquè en el cas de, per exemple, Lucrècia, sempre s'ha parlat d'ella, no? pues doncs tota la relació, en el mite, en la llegenda negra, tot aquest tema, però no es parla d'ella com, per exemple, una gran mecenes no sols d'art i una gran humanista, sinó també una dona que es va preocupar per fer estudis mèdics eh, a nivell de la dona, per exemple, de que, coses eh, importants que són rellevants, a part de que era una molt bona veïna, en Ferrara, era molt volguda per, per la gent del seu ducat, i a banda també Maria, és que, clar, ella sempre se l'ha coneguda per la part de la llegenda negra, Y a María se la coneguda como a la duquesa olvidada en un convento que fue abandonada por Juan de Borja, y realmente no va a ser a China, realmente va a ser una dona. de resistència total, que quan volien que es casaren un altre home perquè fora el duc quan es va morir Joan de Borja, el segon duc de Gandia va decidir que no es casaven ningú que ella tindria la regència del ducat fins la majoria d'edat del seu fill i va aguantar eh, en contra del que el papa Alexandre se volia i va estar ahí i va fer, com comentava Leonor, tota una reorganització urbanística, agrícola i d'art, a nivell de mecenes d'art doncs molt bona en la ciutat eh, Balbina, Leonor mmm... Monestir bueno, de Sancho de Cotalba, eh, Palau Ducal de, de Gandía, eh, una combinación perfecta. Tenéis colaboración y apoyo de administraciones, eh, empresas, gente que se ha querido eh, sumar o estar al lado de, de esta celebración. Sí, nosotros estamos unidos por una, por una iniciativa de la Agencia Valenciana de Turismo que se llama Territorio Borja. Entonces, dentro de Territorio Borja y canalizado a través del Ayuntamiento de Gandía es como hemos puesto en marcha este proyecto, bueno, la financiación de este proyecto. Y luego se nos han unido otras empresas, por ejemplo, el Museo de Santa Clara, que participa en las visitas guiadas. Eh, la empresa Turiart, que és la que va comercialitzar aquestes visites. O sigui, sea, que al final hem fet un compendio de i e institucions per poner en marxa un projecte cultural i nos pareixia molt important aquesta connexió entre tots. Es, es, estem parlant d'un producte turístic eh, perfecte, no? Eh, ara, cal vendre aquest producte turístic i de ser això ja esteu en vos, vosaltres de de dur de fer ese resò de, de este producte que suma a l'atractiu del Monestir eh, de Sant Jeroni de Cotalba i del Palau Ducal. Això un ja que potenciarò. Una de les parts més importants que té projecte és que té per un cost tres vessants. Va? La part divulgativa, on es parla de les dones en conferències, la part turística, perquè és el primer producte combinat que hi de la iniciativa Territori Borja, quan parlem de producte combinat, parlem de dos llocs, tres, un en un autobús, ix de València l'excursió, torna, com després vos contarem, sí. i després la part cultural, que és el concert que es farà en Sant Jeroni. És a dir, és important perquè ho combina tot i sí que és molt important com a producte turístic perquè estem menejant fluxe València Gandía y Toches Voltans. Yo creo que es una iniciativa interesante a Toches pero a gente de así, para gente de, sí, de foro y para gente que simplemente va a pasar un disapte divertido y va a conocer un poco más de les dones. Por responsable de comunicación y marketing del Monestir, esto es un caramelito, ¿no? Hombre, siempre es un caramelito hacer iniciativas nuevas y sobre todo colaborar con otras empresas y con un tema como, tan potente como son las duquesas Borja. Que es decir, si coges un tema tan potente que tiene tanto contenido, realmente es muchísimo más atractivo llevarlo a cabo. Bueno, pues vamos a seguir, Peque. Estem parlant d'excursions, de, d estem parlant de conferències, estem parlant de concerts. Anem a repassar aquest programa que ja s'ha posat en marxa, però resta molt encara per, per davant. Però anem a rebre una visita molt especial. Els han vist a l'inici del programa, però anem a conèixer algun dels personatges involucrats en aquesta tota història. bé. Eh, ara anem a conèixer, els eh, comentàvem eh, alguns dels personatges que formen part eh, de tot aquest eh, programa, sota el nom Lucrècia i Maria, Duqueses del territori Borja. A eh, a eh, nosaltres tenim a Maria Enríquez i el seu assistent. Ella és Maria Enríquez, però realment el seu nom és eh, Pepa Rovira, Pepa, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Pepa o Maria Enríquez. Mm, depèn, quan viguis. Anet ah, Joan. Sí, sí. I també està l'assistent de la duquesa, Maria Enríquez, és Manel, però ell és Adrià Sanz. Adrià, hola, vesprada. Bona vesprada. Bueno, eh suposa que tot un luxe, tot un plaer en este marc, com és el Palau Ducal, eh ja teniu experiència, no, en lo que és teatralització, eh sou actor, actriu mm. és un luxe, no? Eh formar part d'aquesta història, d'aquesta part de la nostra història tan important, eh representant a personatges eh que són tot un un atractiu, no? Sí, està clar, és un luxe i personatges clau en la història de de Gandia com són és Borja, però a mm. nosaltres és és fantàstic. No? Ah, perquè vosaltres, eh, en aquest cas, eh, Pepa, Maria Enriquez, el vostre paper és eh, són visites teatralitzades, escenificar situacions per a donar a conèixer els personatges? Exacte, eh, quan, venim, quan la gent ve a una visita teatralitzada es pot es eh, trobar diferents personatges. Sí. Eh, Maria Enriquez, també tenim a Juana Fernández de Córdoba i Figueroa, que és la dècima duquesa de Gandia, que és la que va fer la Galeria Daurada, un ah. altre assistent, que també de Francesc de Borja, i diferents personatges que van fent de la visita i van explicant tot el Palau Ducal. O sigui que en aquest cas tens més d'un personatge. Sí, Tres, tenim tres personatges. I el, I el que, meu company també. I el que comentàvem, eh, perquè sempre la història estava escrita en nom d'home, en nom masculí, eh, però és hora de reivindicar aquest paper. I a més, d'aquesta manera, fer-la tan, tan divulgativa, és una bona eina, no? un bon camí per a, per a fer arribar aquest missatge del paper de la dona. En aquest cas, la nostra família Borja és fonamental. No? Fer-ho de manera atractiva arribar. Sí, és clau perquè és una forma que a la gent li arriba molt el que estàs, el que estàs contant, perquè també busques un poc, eh, a banda de, de la part d'anècdota que a la gent li agrada molt, però també intentes interactuar amb la gent, la gent s'involucra en el que està vivint i es distància un poc de la visita guiada habitual. Mm. I, I sí, la veritat és que és una manera que la gent està responent molt bé, la gent li agrada, li agrada molt, i en aquest cas, en aquestes visites que, que farem conjuntes, no? en, en la temàtica de Maria Enríquez i, i Lucrècia, la temàtica i la finalitat és un poc això, reivindicar el paper de les duqueses i les dones que sempre han estat un tant oblidades no, al llarg de la història. Mm. Eh, com es prepareu? Eh, com va començar tot? Eh, quan pues doncs, sí, anem a posar en marxa aquest eh, programa tan interessant. Eh, estos són els personatges, eh, el tema de vestuari, indumentària, eh, el, totes les, eh, les escenes, això molt de temps preparant-ho? Sí, és molt de temps i molt d'esforç. El vestuari és d'ací del Palau, que de diferents maneres ens ha fet arribar. El text l'ha fet ací el meu company ah. Adri Sant, que és un artista en això. I després, doncs, pues, assajant molt, intentant el que ha dit ell, que les visites siguin molt amenes, i sobretot perquè venen xiquets, ve, ve gent major, de tot. Sí. També molta gent de Gandia que no havia vist mai el Palau o no ho havia vist d'aquesta manera i no coneixia els personatges. I és una manera d'arribar a tot el món. Mm. El text teu, Adrià? Eh, com es prepara un text de, de fa més de 500 anys per a il·lustrar aquestes escenes? Bé, en aquest cas jo és que tenia un poc d'experiència ja com a guia en el, en el, palau, sí. en el palau Ducal, però eh, sempre intentem ser, també en, en les vistes teatralitzades, el, el, més eh, històrics possibles, no? agarrar les coses que siguen, que siguen certes i, Bé, és un treball, és un esforç buscar els moments que puguen ser més atractius per a, per a la gent dins de cada, de cada personatge. I una cosa també que busquem molt és intentar que cada personatge, clar, tinga la seva personalitat, perquè són al, al cap i a la fi són personatges que sí. sols coneixes pel text i també has de donar-li eh el punt diferent mm. i la vida diferent a cada a cada personatge. I la responsabilitat, no? Sí, gran. Sí. <laughs> I i Maria Enríquez com com era <laughs> que es pot dir d'ella? Maria Enríquez era una dona molt intelligent i sempre sabia on, on estava. Mm. I va intentar sobretot eh, que no la xafaren, que no si fora la oblidada, que Gandia continuï, eh, fora una ciutat referent. Sí. I per això va fer moltes coses. La col·legiata, sí. allí en el monestir també fa moltes coses. I va ser una dona molt estudiosa. Mm. -hmm. O sigui, sea, que és, eres una dona valenta? Sí, molt. <laughs> Perfecte. Eh, si vos sembla, anem a descansar, perquè anem a entrar a Palau, no? Eh, moltes gràcies, Maria Enríquez, en este cas, eh, Pepa Rovira, eh, Manel, el seu assistent, eh, Adrià Sanz, moltes gràcies enhorabona perquè la veritat és que és una tasca divulgativa, entretinguda, eh, històrica, molt interessant la que, la que desenvolupeu. Gràcies a vosaltres. Pues, anem, nosaltres anem a descansar, anem a descansar així, al Palau Ducal, si vos sembla. Bé, bueno, doncs bé, jo no puc descansar perquè hem de continuar en, aquesta, en aquest programa que veiem ací, tu que és del territori Borja, Lucrecia Maria, per a saber al detall quina és l'oferta d'activitats. seguim en el Palau Ducal perquè anem a dedicar aquests últims minuts a entrar en el detall pel que fa a l'oferta, la programació d'activitats que ja estan en marxa, però el que diem encara queda molt per fer. Tornem a parlar amb Leonor de Arizón i eh, Valvira Sandra, Monestir de Sant Joan de Cotalba i Palau Ducal. Estàvem parlant d'excursions, conferències i concerts. Anem per parts, un poc per ordre cronològic, eh, excursions. Comenteu-me eh, entre les dues eh, quines isides Sí. Tan interesantes estén en hablar. Eh, vamos a hacer las visitas teatralizadas conjuntas durante tres días, el 1, el 15 y el 22. Y luego habrá otra que os comentaré, que os comentaré más tarde también. Mm -hmm. Entonces, saldrá un autobús de Valencia, eh, lo gestiona la empresa Turiart, que luego os daremos los datos por pues, si os queréis poner en contacto. Sale el autobús desde Valencia, viene a Gandía, recoge también a la gente, pues, a los visitantes que haya de Gandía, vienen al monasterio de San Jeroni de Cotalba, empieza la visita teatralizada allí. Eh, los actores harán una historia continua que luego uh -huh. continuará en el Palau Ducal de Sforza. Uh -huh. eh, luego irán a comer por el centro de Gandía. Por la tarde tienen otro plan que es ver el, el convento de las Clarisas de Santa Clara. y luego ya vuelven a Valencia. Uh -huh. Entonces, las visitas teatralizadas tienen un contenido, o sea, va, va, a tener va a ser como una obra de teatro en sí. vivo en los dos monumentos. Y ya te digo que va a continuar, empiezan en el monasterio y continúa en el Palau Ducal. Uh ja -huh. Eh, así ya teniu també molta experiència en, en visites teatralitzades, no? Sí, la veritat és que sí, sempre tenim les des diumenges, que sí. tenem moltíssim èxit, pues esta que era de les dones, vamos, esta ja és es uh -huh. molt especial, esta ja l'han fet encara amb més cura i amb més carinyo. Uh -huh. Eh, ¿Es eso por que qué fales excursiones? Eh... Daniel, si no te importa, os voy a decir, para que os pongáis en contacto por si queréis comprar sí. esta excursión, es www.turiart.com turiart.com o, el... Turiart. Turiart. o en el teléfono 657-047739. Y luego tendréis otra oportunidad, los que queráis, eh, de comprar únicamente la visita del monasterio y el palau eh, para personas pues que vayan con su coche o que estén por esa zona y únicamente quieran hacer las claro. dos excursiones y ya no coger el autobús, ni hacer la comida, ni continuar. Claro. ¿eh? Eh, cada uno que elija su, su opción, que mejor le venga según donde esté. Eh, conferencias, eh, también interesante, pequeña, que es posar ¿no? todo el relato de, de la historia. Sí, conferències, i van començar en València, en, en Agricultura de València, en l'edifici d'Agricultura de València, la van fer quan van començar el 3 de, el 3 de maig, eh, però realment ara continuem, continuem en el Palau, tenim dos conferències molt interessants de Santiago La Parra, que mm. és de mm. or per excel·lència de d'Esborja, de Borja i tenim dos, ja dir molt interessants perquè damunt són estudis, eh, són els últims estudis que ella ha fet sobre les dones Borja, en aquest cas. Eh, la del dia 13 parlarà del protagonisme de les dones Borja, en el ducat de Gandia, no sols de Maria i de Lucrècia, sinó que també estan totes les altres que es van casar en el Borja, que són importants, o les filles dels Borja, és es dir, va parlar de totes les dones Borja, almenys de les més relevantes, i després eh, la del dia 27 de juny, que jo crec que també és molt interessant, és la de les monges Borja. Així es titula les monges Borja. Moltes dones Borja van entrar en convents, en aquell sí. moment moltes senyores van entrar en convents, i no sabem exactament el per què, no sabem quins interessos interessos n'hi havia darrere, quin tipus de vida, quin tipus... Pues, això és el que va contar-nos un poc Santiago Laparra. Per què tantes monges borja? I què feien les monges Borja. Santiago ho eh. us ho contarà. Sabrà, sabrà, jo crec que algo, seguro, algo, algo Seguro que algo... A, algo ha tret per ahir i ens ho contarà, ho contarà, la veritat és que són novetats tot. Ah. Este parat del 13 i 27, eh, de dir que este parat del mes de juny, el mateix que les excursions era el, el 1, 15, 15, i 22 de juny. De juny, Ese mes de juny, per tant, tenim un juny replet i tot això, clar, que seria parar dels Borja, deixar època sense música, bona música, perquè hem de parar de concerts, no? Sí, mira, al final és eh, l'últim acte que tenim d'aquest cicle, que és el 12 de juliol, Es el concierto Lucrecia Borja, Lucrecia y María Mecenas de las Artes, y va a ser el inicio del ciclo de conciertos nuestro habitual de verano de música al monasterio de San Jerónimo de Cotalba. Entonces, como hacemos siempre, habrá tres productos combinados: la visita guiada, que este año ese día únicamente va a ser especial y va a ser una visita teatralizada eh, por nuestros actores también, igual que las demás. Lo que pasa es que ese día se hará únicamente en el monasterio de San Jerónimo de Cotalba. Sí. Eh, luego tendrá lugar el concierto de Lucrecia Borja, está dirigido por Joan Albors, es un grupo de cámara, entonces sí. eh, primero hará un, un, bueno, irá pasando por el, por el cancionero de Usala, Habla, habrá unas óperas de Donizetti que interpretadas por una soprano, uh -huh. y luego la segunda parte ya será más moderna y acabará con una obra que ha compuesto Joan Albors específicamente para este concierto que se llama Lucrecia Borja. Uh -huh. Todo un lujo. Y luego finalizaremos, como siempre, con la cena eh, en el Jardín Romántico, que la servirá a eventos el Poblet, y que este año también intentaremos que esté todo caracterizado de cena borgiana, eh, vamos, con todos sus elementos, para vamos. que la gente disfrute y se ponga en situación. Bueno, la verdad es que es esto tu luxe, por esa combinación perfecta del Pala Ducal de Gandía y el Monestir San Jeroni de, de Cotalba, que eh, de la MA... De les, dels 12 edificis històrics ens porten a aquest moment tan, tan important de la nostra història, a aquesta família tan important, però posant eh, com diuen en castellà, els punts sobre les sis. És a dir, les dones van tindre el seu paper, no una vida contemplativa, van fer molt més que això i d'això s'acarregueu, no? que, quede, que quede ben clar. Que quede ben claret perquè al fi i al cap l'objectiu final, malgrat que tot és turisme, cultura, divulgació i tal, l'objectiu final és l'empoderament de la dona en el fons. Les dones són importants per a la història, són importants per a tot i tenim que estar ahí en primera línia i n'hi ha que reivindicar-ho y sobre sí. todo conocer la historia de estas dos mujeres, que es muy importante y con sí. las conferencias también estamos intentando hacer eso, que la gente venga, el otro día vino muchísima gente que lo conozca, que lean los libros que hay sobre el tema, que al final también sí, todo sí. va siendo, sí, ¿no? Sí, que se conozca. Es eh posar en valor y donar a ese y así pues es valora el que tenim eh, esa part de, de la historia. Pues anem posar el punto final, no tenim espera més, eh, un plaer eh gràcies de no per abrirnos los portes del Palau Ducal, així com també desde del Monestir de Sant Geròrdi de, de Cotalba per a parlar d'aquesta iniciativa tan interessant Lucrecia i Maria, duqueses del territori Borja. I estiguin ben a les xarxes socials perquè ahí també tindrem tota la informació per a no perdre's ni una de les activitats de les, que, de les quals acabem de, de parlar. Malvina Senda, directora del Palau Ducal de Gandia, moltes gràcies, enhorabona i a seguir treballant, no? Bueno, continuarem, continuarem, ara que ara l'estiu a tope. Sí, sí. Leonor de Arizón, responsable de comunicació i màrqueting de Monestres Sant Joan de Cotalba, moltes gràcies i també enhorabona per aquest treball. Moltíssimes gràcies a vosaltres per recibir-nos. Doncs pues posem el punt i final, però clar, estem en el Palau Ducal, eh hem parlat i està amb nosaltres la duquesa Maria Enríquez i el seu assistent Manel i no podem despedir sense esta foto de, de família. Senyora duquesa, moltes gràcies per obrir-nos el Palau Ducal. De res, sempre seran benvinguts a ma casa. Una pregunta, dona massa faena com a assistent, la duquesa? Eh, bé, bé, una cosa bé. <laughs> <laughs> què va dir, <laughs> què va dir, què va dir ara? Moltes gràcies, enhorabona. Posem el punt i final amb aquesta foto de família, així, en el Palau Ducal de Gandia. Moltes gràcies.